Aquesta serà la primera vegada que els tres artistes eslaus actuen plegats. Julian Rashlin i Mischa Maisky ja en tenen experiència. Fa 24 anys des que varen actuar per primera vegada junts a Stuttgart, a Alemanya. L'admiració entre aquests dos músics és mútua. It's very special when you get to play with... És un plaer tornar a actuar amb una de les llegendes i més increïbles músics. Ningú treu el so del violoncel com el treu en Mischa. Des de que respir, Mischa Maisky és per mi el so del violoncel. I aquesta setmana juntaran el seu virtuosisme per primera vegada a Mallorca. Ho faran en un enclavament privilegiat, el convent de Sant Domingo de Pollença. Cada vegada que actuem junts és molt especial, inolvidable i molt inspirador. I estic molt feliç de poder-ho fer també aquí, en aquesta meravellosa Mallorca. En aquesta ocasió comptaran amb la col·laboració del pianista Alexei Volodin. Serà tot un descobriment. Fa anys que escolto les seves peces, però actuar amb ells, estar al mateix escenari, és meravellós i inspirador. Ho faran a l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, en una edició en què el Festival de Pollença pretén tornar als seus orígens amb els millors intèrprets de la música clàssica. Dissabte oferiran el triple concert de Beethoven i la Simfonia número 5 de Sibelius, un festival que es consolida tornant a la seva essència.